Bueno, la Raquel se li va diagnosticar, tot i que la té de naixement, se li va diagnosticar la malaltia als 7 mesos. I quan va néixer, doncs ja al cap d'un mes, doncs tenia alguns giros dels ulls, girava una mica el cap, tenia com una mena de tortícolis, molt d'allò, plorava molt a les nits. Llavors tenia una sèrie de coses de que no veies, que tampoc augmentava gaire de pes. Hi havia una sèrie de components tot una mica que veies que les coses no funcionaven. Llavors, bueno, visites els metges, indudablement, però com que és algo tan estrany, cap et va dir doncs, que podia haver-hi algo raro, al contrari. Durant 7 mesos era un nai venia als hospitals i dins que no tenia res, tot i que tu veies que sí, fins que li dona la primera crisi de paràlisi. Llavors sí que ja ho veus que, bueno, que no mou un braç o que no mou la cama i saps que passa alguna cosa. La Raquel va tenir molta sort i va estar fins als 11 anys, va estar al col·legi d'aquí, al col·legi públic Sant Hilari. Creus que això l'ha beneficiat? Jo crec que sí, que aquesta relació amb un col·legi i amb un entorn normal i amb l'apoio sempre l'ha beneficiada molt a nivell personal. Però sí que és veritat que quan arriba a una certa edat saps que això s'acaba i que necessita, té unes altres necessitats. No es pot més. Ja no es pot més. Llavors va ser quan ella va començar l'escola d'educació especial, vàrem anar al col·legi Fundació Sant Tomàs, i bueno, ell el seu dia a dia assisteix en horari escolar i va adquirint altres tipus de coneixement. És un àlbum molt més específic per la seva discapacitat i per les seves crisis que continua tinguint, vull dir, i és un centre que es pot fer càrrec d'ell encara que tingui les crisis. Els desencadenants de l'hemiplegia alternant, tot i que no tots són iguals, però a vegades és causa de l'estrès, a vegades és causa del cansament, també l'exercici físic, però amb ella principalment se dona molt, molt relacionat amb el tema de l'estrès, de les emocions. Ella, mentre més contenta pugui estar per alguna cosa o sap que pugui haver-hi una festa o alguna cosa molt proper, això li provocarà una crisi. Festa d'aniversari, o ara si ve Carnestoltes serà la festa de Carnestoltes, o una representació de teatre, vull dir, totes aquestes coses puntuals. L'altre dia el teatre i em vaig emocionar i... I ja va venir la crisi. La crisi. Voldria que indudablement que se continuï investigant, que aquest any 2013 sigui molt important, donat que és l'any internacional de les malalties rares, doncs que es continuï investigant, que es donin a conèixer totes aquestes patologies. Crec que és molt important que la gent sàpiga que aquí a Espanya som més de 3 milions de persones que estem afectats amb una patologia rara. Llavors, doncs jo, bueno, centrant-me només en el de la Raquel, que vull, doncs investigació, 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 i que es trobi alguna cosa, indudablement.